Ferrer, una història que va començar fa 50 anys. Va ser el 1964 quan Josep Ferrer, al poble de Sant Llorenç de Morunys, al Solsonès, va iniciar un modest negoci familiar de recol·lecció i comercialització de tòfones fresques primer i de bolets en conserva poc després. Aquí jo, en vez de dir-me Ferrer, sóc el nen de Cal Martió. La Martiona, que era la meva iaia, va ser la meva mare perquè va morir la mare quan tenia 3 anys. I vam anar a viure a casa de la iaia, la Martiona. I això ho va comprar-m'ho ella. Jo vaig estudiar pèrit elèctric a Terrassa i què en farem d'aquest xicot? I llavors va comprar aquí terrenys que hi havia. El producte originalment era tot d'aquí. Les tòfones i els bolets que es feien aquí, pràcticament, que també ens hi vam guanyar molt bé la vida, eren llanegues negres, llanegues blanques i rodolins. Als anys 80, l'empresa va traslladar la seva seu a Santpedor, al Bages, i va obrir una nova planta de producció a Extremadura per respondre a la demanda creixent. Ja a partir dels 90, noves famílies d'aliments van arribar per quedar-se. Conserves vegetals, salses, cremes, brous o plats semielaborats. Actualment, la companyia té com a objectiu innovar perquè la cuina tradicional romangui a la taula, adaptant-se a l'estil de vida del consumidor. 50 anys després, amb la nova generació Ferrer al capdavant, el negoci familiar ja és un dels líders nacionals al seu sector. 3 centres de producció, més de 200 referències i quasi un centenar de treballadors abasteixen una demanda que s'estén a desenes de països a tot el món. Tot això sense perdre el compromís amb els productes de qualitat, elaborats amb les receptes de tota la vida i les millors matèries primeres. Els certificats IFS Food i BRC Food, que estableixen elevats estàndards de qualitat en els processos de producció, garanteixen aquest compromís. Actualment estem oferint al mercat una gamma de productes, una gamma extensa, amb una relació qualitat-preu immillorable. Això fa que siguem considerats dins del mercat com una de les empreses líders. Estem en nous projectes per adaptar-nos a les noves tendències de consum que pensem que estan en el sector dels plats preparats. Ferrer és una aposta segura. Mig segle d'activitat en el sector avalen una manera de fer i d'entendre l'alimentació. Ferrer és tradició, qualitat, proximitat i globalitat. Ferrer, 50 anys innovant la tradició.